Sí, el que diu és que vostè no pot sortir de Palau fins a nova ordre, fer efecte de salvaguardar la seva integritat. Això és el que diu. I hauria de firmar. Todo convive y hay que aceptarlo. Hasta el oro tiene que mezclarse para poder brillar. No, això no és possible. Com es pot governar un país així? Eso es. Que el poeta no tiene amigos. Va, sigue. Sa majestat, perdoni'm que sigui tan sincer, però la veritat és que ningú no el vol. Diles que querías hacer de este lugar un país próspero y libre.